És per mi un gran honor obrir el 25è Congrés de l'Associació Europea d'Estudis de Cinema. Parlar de solitud és parlar d'una obra grandiosa de principis del segle XX. Se l'ha comparada amb obres mestres de Flaubert, les germanes Bronte, Tolstoi, Thomas Mann. Però, en canvi, no ha arribat a l'imaginari popular europeu tal com ho han fet aquests altres escriptors. M'adono d'això, que solitud és en si una muntanya. Com podia ser que tot d'una Rossellini fes una pel·lícula amb una estrella de Hollywood? Va i rep una carta de la gran Ingrid Bergman oferint-se-li com a actriu en qualsevol pel·lícula. Li confessava que en italià només sabia dir «ti amo».